Tejito. Bona tarda. Va, comencem un altre, el tercer dia ja de Blasphemous. Aviam com ens va aquest cop, si podem avançar una miqueta més. Ahir vam avançar força i la veritat és que tinc bastantes ganes de seguir. Així que anem a fotre-li ganes. I... vinga, aviam. El lío. Aviam, ahir vam arribar aquí, on ho vam deixar? Val, vam tirar enrere perquè ja era tard. Doncs vaig d'avançat, he fet això d'aquí. És bastant al principi, eh? Així que, bueno, anirem cap allà, que és on ens vam quedar enrere. Ahir vaig tirar una miqueta... per aquí on era? Vaig bé? No. Aquí no sé què. Aquí hi havia alguna cosa... ah, aquí hi havia... ahir va estar mirant un noi i em va dir que lo de la neu m'ho deixes per més endavant. I vaig decidir baixar, i vaig fer cas. Vaya, escafó de decir es el leproso. Diu, rechazado por su familia, por su pueblo e incluso por otros leprosos, Fir solo encontró consuelo en el eco que su voz le devolvía cuando se refugió en los túneles del aljibe profanado. A mi em va dir que tal i com... clar, això és el principi, no? Tu comences per aquí, si puges cap a dalt és la neu, i em va dir, tira cap a baix, saps? I de fet, bueno, és aquesta volta d'aquí. Que et trobes amb un boss i la veritat és que ja et costa prou amb el que tens. Que ho vaig fer bé, eh? Vull dir, no el vaig poder fer bé. Crec que van ser 3 o 4 tries. O sigui, realment va anar bé. Però aviam, que estic molt verd, d'aquest joc. Porto dues hores de joc, només. Jo és que el de la neu no ha arribat ni al boss. Per aquí vaig bé? Aquí no he entrat. Ui. Val, per aquí és que no... per aquí passo d'anar-hi, no puc passar. Ai... ep, que no has sortit tu. Com que no recordo molt bé ahir com va acabar la cosa, vaig repassant
Vaig repassar una miqueta, perquè és que no recordo per on vaig anar o vaig deixar d'anar. Ai. Sisplau, senyor. Aquest d'aquí baix no sé què fa, però... fa una miqueta de grima, eh? En realitat no fa res, perquè... un cop el... bueno, sí, el mat és bastant fàcil, crec que són 3 o 4 tocs, només. I en Sid, no sé. Tumba de la Misericòrdia. On sóc, ara? Ok. I un altre per l'altre cantó? Vale. Veiem què tenim aquí. Ah, és una botiga. Cautivos del milagro se amo, penitente. Que no es extraño encontrar a esta mercadera aquí. Este antiguo oficio me requiere en todo lugar donde... ¿dónde pueda obtener gratos beneficios? Llamadme Candelaria, pues lo que vendo haría que vuestros ojos se encendieran como las altas candelas. Vale, ahora pues una mica. No os pediré moneda alguna. Con esas lágrimas prohibidas que portáis, me sobraría. Adelante, posad vuestros ojos oscurecidos en este valioso género. Aquí. Em lio molt amb el... aviam així. Puja una miqueta, és que es nota molt si no el canvi. Os ofrezco aquí otra cosa tan brillante como la primera estrella de la noche. Tu diràs. Y que mi hakai, si digo mentira, se queden sin luz. Vale. Diminuto tarro lleno de musgo, las pequeñas florecillas blancas que resplandecen en su interior pueden otorgar algo de protección contra las toxinas. Vale, mira, protecció contra el fum aquell, entenc. Vale, per ara no, anem a mirar-ho tot. Anem a pujar una miqueta més això. Ai, crec que no ho he pujat ara. Vale, anem a mirar ara, eh? Os ofrezco aquí otra cosa tan brillante como la primera estrella de la noche. Y que mi hakai, si digo mentira, se queden sin luz. Vacuosfera deslustrada. Todo rastro de nácar ha desaparecido, pero conserva un atisbo de brillo azulado. Genera fervor al destruir objetos del entorno. A que no me interesa, ciertamente. Mirad lo que os enseño. Aunque es una pequeña pieza, no hay que menospreciar su gran poderío. Fiaros de mí. Que tengo sangre de reyes en la palma de la mano. Llave de la cámara del hermano mayor. Llave prohibida que fue custodiada... ah, això sí que ho vull. Por el hermano mayor de la cofradía, pero que acabó perdida sellando la cámara que guardaba desde entonces. Comprar. Al principi del joc hi ha una... hi ha una càmera o una habitació on no puc entrar, igual és això. I la... podria comprar els dos, tinc prou diners. Os ofrezco aquí y que mi hakai, si digo... sí, aquest també m'ha agradat. La protecció per les toxines està bé. I agafaré l'altre, si és que total... són 1.000. Així ho tinc tot, ja. Oh. Això li brilla, també ho vull. Per aquí. Si vaig per aquí, em vaig a parar. Ah, era aquí. Ai, puta escala. De debò, sisplau. Vale. Doncs torno enrere. Lo de la clau ho faré després.
M'ha agradat, això de Misgo. Sí, aquí la veritat és bastant de chill, eh? Tampoc no et suposa una gran dificultat. Jo lo de la neu sí que ho vaig trobar una miqueta bèstia, eh? Però ja et dic, jo ho aixaco també, eh, que... Ai, coi, és que... Aviam, vine cap aquí. És que ara sortirà aquest. Espera un segon. Això com es feia? Era això? El centre del vendedor? No. Això. Com l'hagués, això. Ai. Què deu fer? M'agradaria saber, m'agradaria molt saber què fa la de la campana aquesta, eh? Matraz biliar vacío. Recipiente de cristal y oro capaz de contener bilis santificada emanada de las fuentes de luto. Vale. I aquí no hi ha res. Em recorda molt, hi ha un bitxo del Hollow Knight que també explota així quan els mata. I al principi no és que et mati, no? Perquè com aquí et fan una mica de mal. Però donava molt pel cul perquè dius, hòstia... Ai! Era per aquí. He vingut aquí per res? Vale, per res. Vinga, va, seguim. Ai! Al final moriré, eh? Jo ja t'ho dic. Cabré més fiambre. No, sí, és igual, si no m'ha fet el mal, no m'ha fet mal el fumet. Joder, toca't els ous. Vinga, va. No ha passat res. Aviam, ara on estàvem ja anem d'anar. Bé, estem a prop. Sí, és una ajuda, però... No trobo que tampoc que sigui... El que estic pensant és que, clar, toxina... Igual el moc aquest que cau també és toxina. Això on deu ser? Això aquí. Això pujava la defensa i la piloteta aquesta reforça la vitalitat. Anem a provar de treure això. Doncs posarem això, el musgo. Anem a provar. Potser així també, no sé. Per aquí? No. Per aquí. Home, no sé, ara mateix tinc defensa física i tinc... I tinc mal, defensa de toxines. Què hi havia aquí? Aviam? Potser no, eh?
Aquesta és la que treu els zombis aquests. Vale, aquí abans hem mirat que no hi havia res. Hem de pujar i tirar cap a l'esquerra. Per aquí era? Sí. No, una mica més amunt. No, sí, per aquí, per aquí. Aviam, calleu. Vinga. Com s'ho sap, eh? Hola, Montse. Està amb la campaneta. No! Uf! Ostres, m'he vist a baix, eh? Vale, això hauria d'estar aquí. Clar, el bebé tenia dalt, oi? Sí, aquí està. Què, m'ataques? I hem de seguir pujant i decidir dreta o esquerra. Doncs anem per l'esquerra. Anem per aquí. Vinga. El cercle és una zona que et cura. Si tu vas allà i si pagues, et curen. Et curen i et reomplen les pocions. Aviam, si anem per aquí, aquí on estem? Ens ho mirarem, això. Està bé que facin torns, eh? T'agraeix. Sí que baixa això, no? Espera, que això baixa molt. Vaig a mirar primer el que els hi prohibeix el sindicat. Ah, sí! El sindicat d'NPCs. Serrania de l'Ocaso Perpetuo. Això és zona nova, eh, ja. Amb aquest puc parlar? Vale, el mato, simplement. Això cau? Sí. Que guapos els... Coi. Vale. Mor. Vale. Uau. Com mola, quan es moren aquests. Com si els hi passés massa al cap. Vull matar aquella cosa. Metacarpo de Hodge, el herrero. I diu... El herrero Brendan Hodge forjó algunas de las armas más bellas de custodia, portadas por la mismísima Legión Ungida. El destino quiso que fuese una de las armas la que le diese muerte.
Estic pensant una miqueta que potser hauria d'acabar d'explorar aquesta zona d'aquí. No? Ho acabo de netejar tot. Que igual em trobo features. Vale. Ara vos? Que xungo, no? Rostros los que os saludan, penitente. Mi nombre es Nacimiento. Observad mi pecho en el que ha crecido un rostro anciano que envejece más y más, que no habla, que no piensa, mientras que el mío se hace joven hasta verme ahora como un niño. ¿Cuán terrible condena es esta? Que no entiendo su propósito por más que reflexione sobre los pecados que he podido cometer para merecerla. Otro patate se me sagran. Incluso en el que ha sido castigado está presente la gracia del milagro. Quizás auxiliándoos pueda rebajar la magnitud de esta pena. Traedme el azogue, el que es capaz de brotar bajo nuestros pies en cualquier lugar por capricho del doloroso. Y lo mezclaré con la bilis de vuestros matraces, potenciando de esa manera su don. Oh. Vale. Matraz biliar. Aquest no el tinc. Vale, bueno, igualment no puc fer res. Traedme el azogue, el que és capaç de... Sí, ja m'ha quedat clar. Vale. Vale. Aquest senyor està aquí, vale, està marcat. El que no sé, el vero, no sé què era això. Això és el... Val, seguim. Lloteta. Ah, l'Albero és això. No. Espera. Aquí ja hi he estat, diria. Ah, sí, això és on estaven els... Ah, no són els d'allò... No són els... Els nens, són, el... són les relíquies. Vale. Ah, està guai, vale. Bueno, almenys ja sé on posar-ho. Ok. Vale, aquí ja no hi vull estar. Un calceri. Haurem de baixar més. Va, baixarem per aquí. Això és el que he començat a baixar abans i era mitja volta. Vinga. Mira! Un angelito. Hauré d'anar per l'altre cantó, encara que tregui mal. Igual... Ok. Què farem amb això? Treure el vapor. No. No, salta, salta! Hòstia, m'he fotut. Joder, cau la puta. Vale, no passa res.
Aviam, com ho tenim la cosa? Per aquí, per aquí. Ah, la putada és que he de donar la volta aquí. Crec que provaré d'anar per aquí, aviam si això enllaça d'alguna manera. Perquè em fa molta mandra donar aquella volta per recuperar una miqueta de la barra, eh? Total, ara mateix la veritat és que tampoc la faig servir. Així que provaré anar per allà, perquè igual, jo no sé. Molta reducció de mal, però m'ha fos, eh, allò. Vale, això no ho puc esquivar. Ah, no, aquí era, això era el del verí. Per aquí no podia passar. Ah, doncs... Vaya putada, eh? Perquè estaria superbé. Va, doncs anem ràpid. Per aquí? I això hem d'anar per dalt, que aquí està la de la campana. Coi. Avui no tinc el dia, eh? No, és igual. El que faré ara és baixar per aquí i em curaré encara que hagi de pagar. Llavors vens aquí i et diu, vols pagar? Ahir era més car, crec. Bueno, ahir era més barat, que digui. Ei, m'ha donat... Tinc tres matraces. D'on l'he tret, l'altre? Bueno, és igual, millor, tu. I... Hem de seguir pujant. No, no, igual el tenia, ja estava buit, l'havia d'omplir. Jo de saber. La meva pregunta... És que clar, ara... Ahir hi havia un noi aquí que hi havia jugat i em va donar algun consell i la veritat és que ho vaig agrair un munt. I ara li preguntaria un parell de coses, però bueno... Tenia dos, però... Que... Jo què sé, que fins que no vagis a un lloc que no t'aparegui, saps? Has de saber. Ah. Vinga. Aquesta és l'altra entrada, oi? Vale. M'he passat de llarg. Uau, no puc anar ni a esquerra ni a dreta. Estupendo. Aviam, gota. Vinga. És aquesta la porta. No l'havia passat de llarg. Això deu estar a l'altra punta. Ah, mira, aquí. Si és que sóc l'hòstia. Bueno,
És igual, me n'he sortit, ja està. Ara bé, per baix no puc anar. Puc provar d'anar per aquí, aviam què hi ha. Així acabo d'explorar la zona i puc seguir per la de l'esquerra, aquella nova. Ah! Sembla que els tens per sempre, no la tercera porta. No, però jo que sé, que no fos un loot, saps? D'algun jefe o alguna cosa així, saps? I no estigues actiu fins que el pots omplir. Ai, sí, està aquí. Oh! Hòstia, no me l'esperava aquesta. Vale. És aquí? Sí. Ai, però no mira. Estava mirant el xat, aviam si hi havia algú nou. Aquest ja me l'he menjat jo, perquè sí. Sí. No, les animacions d'execució són molt guapes. No puc passar per... Vale, és que per aquí no puc passar. Oh. Necessito alguna cosa per saltar per l'aigua o... Val, doncs ja està. Tot el que s'havia de mirar ja està mirat. Ara haurem d'anar... tot recte. No hi ha doble salt en aquest joc. O sigui, no us l'espereu. Hi haurà altres coses, suposo, però... això. Ai, coi, mor. Anava amb el pilot automàtic i no me n'he adonat. Recte, oi? Sí. Perquè per dalt anàvem al principi. El que no m'agradaria és morir ara, saps? Amb aquest no el puc parar. Entenc que això és... m'hi puc clavar, oi? Sí. Vale, ja estic més tranquil ara. Fa una mica de ràbia, eh, quan m'esquiva.
No hi ha res aquí? Que raro, no? Val, doncs res. Seguim. Sí, és que, bueno, ja està. Què és el que hi ha a l'esquerra de l'avatar de la vida? Aquella, com aquell estandard? Si és d'allò, no ho sé, la veritat. Ui! Hòstia puta, tio! Espera, espera, torno enrere. Em curo i tornem-hi. Coi, sí que té vida aquest, eh? Un 1. És que no ho sé. Jo ho veig com si fos un... Igual sigui que és un 1, eh? Però com si fos un estandard petit. Ja, no sé. La barra blava, la veritat. Uf! Aquí tinc posat a la barra blava. Crec que tinc el... Això, no? Podria tenir això. Hòstia! Hòstia! Amb aquests és una miqueta igual, eh? Em sembla a mi que el que ataqui ràpid o lent. Ja, no sé. És que l'altre atac... L'altre atac en part aniria millor, trobo. Tio! Aviam, et faig cas, me'l poso i aviam... Estic a mitja vida sense pocions. I això és jefe. Aquest no... L'heu vist vosaltres, aviam? Ai, massa tard. A mi no m'ha semblat veure'l, com que ella. Arribaré allà? No. Joder. No, si no... És que passo, mira, em torno a curar, encara que torni a aparèixer. Perquè gastar pocions... No, no fer-se.
Com ho he fet abans amb aquell perquè no m'ataqués? No, ja està. Aviam, va, tornem-hi. Bueno, no tinc a la porta, però està a tocar, realment. Està super a prop. Ep, que no hi és. No tienes ofrendas disponibles. Vale, però jo vull el senyor aquell. Ja no hi és? Què és? O el mato o el perdo. No l'he matat, m'ha matat ell. Nos encontramos ante Hondo, la gran campana enterrada erigida al revés para que su tañido hiciera vibrar la propia tierra y se extendiera hasta territorios lejanos. Ahora lo que Hondo resuena es un profundo quejido trino que viaja en ecos por sus largos círculos en espiral. Mis pies desean cruzar al otro lado de este antiguo valle para continuar al siguiente destino. Pecados míos, ¿quién me podría socorrer? Doncs jo, quan consider... Ai! Quan sàpiga com es fa. Dic jo. Ai, no... Molt bé, Adri. Què és això? Què ha fet aquest? Ai, que em fa mal això. Vale, vale, vale. Perdó, perdó. Provaré... Vale, simplement el paro, però no el puc... Bueno, no, no hi ha cap mena de contraatac, està lluny, no? Però... Homóplato de Carlos el Ejecutor. Aviam què diu aquest senyor. Su odio por las personas fue tan grande como su amor por los animales. Cuando le ordenaron ejecutar a un perro que había mordido a un obispo, Carlos se negó por primera y última vez. Això serà per fer aquestes coses que se'm donen fatalíssim i no... Vaig a provar-ho. Ah. Crec que igualment em falta recorregut, eh? No arribaré. Però bueno, ho provarem. No, no. Ah! Per aquí no hi ha res. Què és aquesta? Ah, és aquesta. Ahí. Ah, vale. Ui! I aquests han sortit ara. Vine aquí, vine aquí. Va. Clar, ara podré ajudar amb aquell bon home també, no?
Mira, me la gasto per lo que pugui ser. No n'hi ha algun que puja o baixa? Vull el cofre de dalt. Com hi puc arribar? Vinga, va. Per no sonar... Va, provarem per aquí dalt primer. Anem a mirar. Oh, no. Vale. Llavors, jo vull anar fins allà, però no puc. Podré baixar? Així fent el salt cap a baix? No. I si tiro per aquí? Per aquí sí que puc pujar allà. Oh, i un punt de guardat. Només falta que hi pugui accedir bé. Sí. Clar, passa que ara apareix tot un altre cop. Oh, coi, coi, el terra, merda. Hòstia, menys mal. Hi ha plataforma aquí? Hi ha paret. Val. Imagino que hauré de baixar. Sí. Bona. Bona, bona, com mola. Molt bé, ja puc tornar, però mirarem primer aquí baix. Oh. No fa res? És un gerlo del fondo? Val, guarda. Ja podré fer, suposo, aquí. Ei, de debò. En aquest joc falta foc amic, eh? No pot ser això, eh? Vale. Ai, Déu meu. M'ha recordat molt a Prince of Persia, això, que està mort. I qui digui que no menteix, eh? Perquè qui no ha mort empalat al Prince of Persia... Per aquí puc baixar? He baixat per aquí, no? He tirat recte per aquí abans. Vaig a donar-li un cop d'ull primer. Sí, he vist que li puc parar l'atac.
Sí, que li... no tornar-li, però bueno, sí, anul·lar-lo, diguem. Però clar, la cosa és que ja no és, la... no és el boomerang en si, la cosa és no morir gratuïtament. Saps? M'agradaria. Vinga. Vinga, baixo. Ah, no, maldició. Val, és igual, puc passar d'ell. Mata nou. Epa, on vas tu? Coi. Vértebra de John, el jugador. Conocido por sus habilidades en el juego, muchos creían que la suerte de John Von... ¿Com? Gamerandins... fue guiada por las altas voluntades. El día que terminó su suerte, su vida hizo lo mismo. Von Gamerandins. Viva yo. Vale. Oh, Déu meu. Oh, Déu meu. Ai, Déu meu. No, no puc fer estocada cap a baix. Com es fa? Ah, jo ho vaig estar provant. No, no hi ha estocada cap a baix. O no la vaig saber fer, o... no sé. Ah, això m'ho he de mirar. Ara m'ho miro, un moment. Què és això? Aviam. Ah! Coi, val. Un quart ataque de finalització de combo. Aquest ja el tinc, no? Ah, no, s'ha de 2000. Ah, amigo. Aprovecha la velocidad de la caída. Penitente aprovecha el impulso de esquive para realizar una estocada con mea culpa a los enemigos que están más alejados. Ah, hostia, nano. Ah, ¿y eso cómo compro? Això igual ho he de comprar a l'altar, no? Sí, ve a l'altar de mea culpa, però... Sí, vale. Ei, on vas? Vale, ara... Aviam... Ara. Vale. Ai, no l'he vist aquest, tio. M'esperaré el... Hòstia, això és xungo, eh? Bueno, em donen molt de temps. Ahí. Molt bé. Doncs m'esperaré el...
el següent punt de control, eh? No, ara no em posaré a... no tiraré enrere. Si em morís, ho faria. Mira, matraz biliar vacío. Sí, sí que s'aconsegueixen, eh? En tens dos i els vas aconseguint. Veus? Aquí en tinc un altre. On sóc ara? Aquí m'he deixat un camí, m'he deixat coses. Ep, allò brilla, eh? Vinga. Ep. Hòstia, mira. Per accident. Aviam, vine aquí, que necessito quartos. Oh, què he fet? Com camina! Espera, espera. Oh, Déu meu. M'ha escaldat. Ui. Aviam. I si fets així? Ok, però jo vull que es mogui. Val, aquest ha d'estar dalt. Ah, clar, però... Ah, hòstia, que... Complicat, tu. Ai. Amb el bo que sóc jo amb els timings, saps? Ai... Massa tard. Com ho dec poder... El puc parar, aquest, al mig? Una mica més... No, massa tard. Vale. Està massa lluny igualment, però vull mirar. Un poquet, eh? Aviam. Igual no arriba, però... Per res, eh? Ara. Ara està centrat. Vale. Nudo de cordón de rosario. Sembla una joguina de gat, això. Nudo de cordón hecho con hilos de hábitos... Vale. Sí que he perdut aquí 5 minuts per... una bolilla. Mor. Va.
Ahí. Em ciego, eh? Ara. Ho sentit els crits de fondo? Que xungo. Okay. Això estic al... Ah, això, això... Vale, vale. Això és on ressuscito, aquí a l'esquerra. Doncs aprofito i vaig a fer això de... Epa, on estic anant? Vale. Aviam, llavors, inventari, vinc aquí i ara puc anar comprant això, no? Vull, ho puc comprar tot? 2.500, 3.000, ho compro tot, no? O tot deu ser molt car? Bueno, aquest el vull segur. Concentra el poder mea culpa, això la veritat és que ni fa ni fa. I un quart atac, eh? Aquest sí que m'agrada. Ah, com ho compro això? Ah. Pulsa X repetides veces. En sèrio, és així com es fa? No, això és com ho compro. Ah, és que això no és l'altar de mea culpa. Vale, aquí està el poble, però això és a l'entrada, al principi. Hòstia, això ja... Una mica més de pal, eh? La veritat. Va, seguim per aquí, després... Aquí hi he d'anar, perquè... He comprat la clau aquella, que jo crec que la clau aquella és de l'inici, que hi ha una porta. Mira, de fet va bé, perquè... Va, aprofitarem per creuar. Ara vindrà el senyor aquell, oi? Li podré dir, ei, ja pots passar. Ah, vull arribar allà. M'espero. Anular de piedra caliza. Dedo del pie de la estatua del primer peregrino descalzo. El anular vestía el recuerdo de su compañera, evitando el olvido de tiempos mejores. Reduce el tiempo de recuperación de la esquiva. Vale. Ok. Val, ara sí, va, vaig a mirar allò, perquè no estaré gaire estona més. I d'aquesta manera, doncs, ho deixo de llest. Deixeu-me res, 10 segons. Ah, mira, la Montse m'ha passat lo de l'Aleluia, jo ho miraré després. Ja està, anem. Què, no camines avui, tu? Vinga. Ai, quina gràcia m'ha fet. Plom.
He decidit que aquests, definitivament, no m'agraden, saps? Aquests enemics. Ai, m'equivoqué. Ja, sí, és que... Aviam, que tampoc és que ho trobi molt a faltar, però, home, si estrès s'agraeix. Perquè sí que és veritat que estava una miqueta com dient, com pot ser que ja porti a dalt explorat, posa que tinc un 31%, que vale que és exploració, no? Potser no és el... Això què era? Això és el de l'espasa. Ah, mira, justament, és aquí. Aviam, llavors, hem dit que aquest el vull desbloquear amb la X. Ok. Això quan es desbloqueja? Bé, ja em sortirà, suposo. Ah, necessito mea culpa, és que només en tinc un. Ok. Sangre fervorosa. Tècnica sagrada que permite al portador de mea culpa usar el corte de la hoja para bendecir su propia sangre y convertirla en una arma arrojadiza. Consume fervor. Fervor. Sí, vas tocada la Wii. I si... I aquest. Que aquest el trobo molt a faltar, la veritat. I aquest... Uf. Aviam, pot anar bé, però... Bueno, ja m'ho... En realitat són 500 només, oi? Eren només 500, no ho compro. Amb el que estic morint i tot el que estic... La pasta que estic agafant... Vinga, va. Ah, això és una altra cosa. Vale. Mola. Vaig a mirar allò de la porta aquella. Ai. Aviam, allò de la porta, on deu estar? On era? Deu estar cap aquí. Què deu estar? Ah, mira. A la dreta és? Coi, aquests droguen un cop. Anem cap a la dreta. Sí, és veritat. Per aquí, no? Puc entrar aquí? Aquí no havia entrat. Això és nou per a mi. Què fa això? Ah, depositor de nativo. Clar, perquè això era la... Això estava tancat, ok. Vale. Poso... La posaré 100. Veiem què fa. Això hauríem de fer com el Pokémon, que si cliques cap als costats, va de 10 en 10. Aceptar. Vale, i ara què? I ara vull parlar amb aquest. Vale. Bueno. Sí, suposo que hauràs de donar aquí. Epa! En sèrio? Però si he anat per aquí, com és que no he agafat això? Panyo de lino. Potser ho he... Potser és perquè he donat, que m'han donat això ara. Harapo inservible que parece vibrar levemente en ciertas ocasiones, emitiendo un zumbido ininteligible. La aflicción deja su marca a veces en objetos de apariencia mundana, incapaces de revelar el misterio bajo su manto de corrupción.
Està per aquí, en sèrio? Crec que passaré una miqueta de llarg, eh? Bueno, pots anar a la neu o on estàvem nosaltres. Però la veritat és que tornaré enrere. Ja miraré lo de la porta, amb més temps. Total, fins que no ho tingui tot... O sigui, prefereixo ara explorar una miqueta més i deixar-me el 100% per després. No ho sé. Vale. Que també és veritat que si em poso aquí ara aquí a donar toms... Igual era això, eh? És que ja no ho sé, la veritat. Mira que fa dos dies, d'això, però... Pots baixar, sisplau? Sí, he de baixar un mes. Estic una miqueta espès avui, eh? He dormit super poc avui. Bueno, poc, he dormit, no? Però... He estat un munt d'estona... amb ella i la veritat és que passa factura, això, eh? Cull, hòstia puta! Quin mal que fot això! El Roc bé, eh? He dormit poc per ell. Però bé, molt content. Hola, Marta. Ah, acabo de descobrir una cosa. Si caus i fas el dash, no perds el temps. Els emojis m'ho he de mirar perquè hi ha molt de tema aquí. Hòstia. A més, fins que... Mira, saps què? Fins que no... No sigui afiliat i tingui, bueno... Tots els... Tots els seguidors que toca i tal... No puc personalitzar... Espereu, és que m'estic aquí... Ai, no! Oh. Doncs això, no puc personalitzar emoticons, no puc personalitzar un munt de coses. Ai, de debò, eh? Mira, l'he matat, el de l'altre. Ben merescut. No tinc... Vale. No res del que he agafat. Imagino que el tema ofrenes ja m'ho oferiran, no? És que no sé molt bé què és el que he de donar.
Aquí hi ha uns puntitos, això ha de fer alguna cosa. Hòstia, com mola aquest. Vull parlar amb els de Creadors TV. Aviam què... Aviam què em diuen, que, com puc millorar, què puc fer exactament. Però la veritat és que vaig una miqueta perdut. Oh, meravellós. Vale, jo amb això ja estic content. Aviam, jo vull això d'aquí baix. Com hi puc arribar? Oi que té pinta d'haver-hi pinxos o coses? Dos. Coi. Bueno, prou bé. No arribo. Oh, quina pena. Ai, no. Ai, que bé, mira. Bueno, això són la jefe, eh? Bueno, va. No m'ha fet. Ah, pues no. Hermandat del Lamento Mudo. És un altre color, això, ja. Clar, això ja ho tinc tot, no? Ah, mira, la virtut de mea culpa extendida. Ah! Sangre fervorosa. Tècnica sagrada que permite al portador la mea culpa usar el corte de la hoja para bendecir... Ah, aquest és el que hem fet abans. Aviam. Tocada sacra. Perfecciona la tècnica de estocada y aprovecha aún mejor el impulso de esquive haciendo que llegue más lejos. Vale. Penitente realiza un barrido hacia arriba como finalización del combo. Vale. No, lo de la campana encara queda. Hi hauria d'anar, igual. Això veig que és bastant més car. 2.000... 7.000. 7.000 o 1.000? No, no, 7.000, és un 7. Uau, com Déu. Vale, doncs hauré de farmejar, no? No, el de la campana la veritat és que ho hauria d'acabar. Però vull donar un cop d'ull aquí primer. Sí! Ah, oh, molt bé. Hòstia, tot això del mapa? Que guai. Sí, sí, és gran, eh? Va, doncs anem a fer lo de la campana. Que allà hi ha el jefe. Però és raro, perquè al principi et diuen que són tres jefes i... Ja n'he matat un. Oh, quin plaer. Aviam, baixarem per aquí. Un segon, sisplau. Ja està.
Ah, jo vull arribar al... amb aquell bon home d'allà dalt. Que té pinta de que no arribaré. Ah, pues sí, mira. Encara no sé per què serveixen, però ja, bueno, ja m'ho trobaré. Vaig per aquí. Uau! I així és com... Mola. Sí, el de la campana tela, eh? És brutal. I no és que costi de matar, però... però sí, saps? Són meravellosos. O sigui, és, jo trobo que és un disseny de joc que és espectacular. Vinga. Estic allà, aviam. Hòstia, mira. El de la campana crec que sí que el puc esquivar, però no sé encara molt bé com. He de tenir algun tipus de dash, perquè no pot ser que no pugui anar fins allà. Val, anirem cap a baix. Ai, no volia saltar. La cosa és que no sé si a baix... Aquí suposo que... Sí, vale, mira, hi ha terra. On estava l'entrada? Vale, he de fer una miqueta de... canvi de mapes. I ara a l'esquerra... Per aquí? Era? No, aquí... Ah, sí, doncs sí que hi ha continuació aquí. Com és que no l'he vista? Ah, no hi ha continuació? Llavors, ah, per aquí baix. Un mapa més. Ui! Ah! Oh, m'ha tocat. Era baixant per aquí? Sí. I cap aquí. Val, això és per curar-me, que no cal, no? Però mateix estic força bé, no cal gastar-me diners. Està bé. Uf. Com és que ara els mato de dos cops? M'he pujat l'atac o alguna cosa? Ai, vinga, va, plataforma. Ah, però s'ha d'anar per baix.
No, no, era per baix. Però he d'activar això, com ho activo? He d'anar... Vale. No, allà no arribo. Doncs jo em vaig quedar amb ganes de seguir amb el... No... Amb el Hollow Knight, que ho vaig deixar a mitges. Clar, em treuen aquesta meravella i què he de fer? Aquests no els puc matar abans. Ah. Ai, mira, va, clar, és que abans... Us en recordeu que he tallat una cadena i ha caigut? La cadena... Aquesta cadena d'aquí a l'esquerra ja no hi és. Mira com es balanceja. Vale. Vale, aquí no puc anar. Ara per aquí. Ah, 5 minuts i plego per això, perquè és tarde. La campana. El gran problema d'aquests és que quan... Aviam. Ah, doncs els mato ràpid. Quan piquen a la paret em fan caure... O sigui, si estic clavat, em fan caure. Ah! Uau, però ara hi ha aquell... Vale. Això serà un problema, eh? Sí que els puc esquivar, eh? Ja ho has vist. Quan estan en càrrega, no. Ho he de fer ara. Vale. Vèrtebra de Lindquist, el forjador. Allà donde tanya una campana, en custodia, su sonido debe su existencia a Lindquist. Este forjador nunca llegó a ver su esperpéntica obra magna concluida, la cual recibe el nombre de John Doe. Venga. Y... coi. Val, no, tío, no comencem. No, que es... arriba aquí. Merda. Ramillete de romero. Manojo de hierbas aromáticas comúnmente encontradas en el bosque de la Santa Línea no hace mucho tiempo. Hoy, sin embargo, su escasez las hace cada vez más preciadas, sobre todo por aquellos que disciernen sus capacidades curativas. ¿Com puc fer per arribar allà? Perquè he d'anar allà, no? Sí. He de trencar allò d'alguna manera. Ah!
com es deu fer? Bueno, sigui com sigui, crec que ho deixo aquí, eh? Sí, deixaré aquí millor. Vale, doncs, bueno, gràcies a tots per estar aquí un altre cop. Us espero demà. En principi, demà m'arriba el micro, així que potser, no sé, tinc millor... Potser millor això, aquesta feina que faig. Anem parlant i bona nit a tots.